Què és la violència masclista? Que el nostre cos s'utilitzi de reclam per vendre. Que ens sentim intimidades al carrer per mirades i comentaris sexistes. Que les cançons que sonen cada dia a la ràdio tractin a la dona com un objecte sexual. Violència masclista és que et jutgin i et condemnin per la forma de vestir. Que no et vulguin contractar perquè existeix la possibilitat de quedar-te embarassada. Que haguem de parlar amb veu masculina perquè la nostra opinió sigui presa seriosament. Només quan diem sí, és que sí. Que les empreses, els alts càrrecs, els ocupin majoritàriament homes. Violència masclista és donar per fet que la cura dels membres de la família ha de recaure sobre les dones. Que els anuncis de bebès o compra alimentària només vagin dirigits a nosaltres. Que la societat se senti legitimada per opinar sobre el nostre físic. Violència masclista és normalitzar que els canviadors dels nadons estiguin sempre als lavabos de dones. Que insisteixin que necessitem un príncep blanc per ser felices. Que ens facin regals només de color rosa. Que no puguem portar el rosa. Aquests són alguns exemples de la violència masclista, que no només es veu reflectida per cops, violacions i assassinats. També ho és la violència normalitzada per la societat, moltes vegades subtil i gairebé imperceptible. La comprensió d'aquestes conductes és prioritària per fomentar mesures que combatin els estereotips de gènere i promoguin un nou plantejament de les relacions afectives. Volem una república de dones lliures de violència.